Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. The Funk Soul Brother. Right about now. About now. About now. About now. Entrega dels pilots locals i com és habitual començarem pel classificat número 3, d'acord? Que es prepari amb el dorsal número 26, Àngel Serra i Jordi Ballart. Amb un total de 9 voltes. Anem pel segon classificat al pilot local. És el dorsal número 17, Lluís Codina i Jordi Franquesa, que passin aquí a recollir el seu premi corresponent i felicitar-los. Vinga, doncs anem doncs pel primer classificat local, que no és ni més ni menys que l'Enric Jofré i en Gemma Ramon amb el dorsal número 32. Enhorabona també per aquesta fantàstica actuació. Com cada any donem els 6 primers escrats i aquest any no serà menys. I començarem pel 6è classificat, d'acord? Sapigueu de totes maneres que aquesta llista que tinc a mà, dels 70 equips que han sigut, estarà penjada a la nostra web, a la web habitual de motoclub.rgr.com. Bé, doncs, en 6è lloc, i si la meva vista no em falla, que passi aquí, sisplau, en Joan Roma i en David Roma. Un fort aplaudiment, també. I enhorabona per aquesta sisena posició. Bé, doncs anem pel cinquè classificat. En Marc Solà, evidentment, i en Jordi Parés. Que passin aquí també la cuida dels campanyes corresponent. Una cinquena plaça més que guanyada, eh? Amb molta rivalitat, tot sigui dit. És tot un mèrit d'aquesta posició tot sol, eh? Enhorabona, gràcies per venir i espero que l'altre any puguem comptar amb tu també aquí, eh? Santa Olga. Vam pel tercer classificat i que coincideix amb el dorsal número 3 també, Xavi Puigdemont i Miqui Arpa. També en coincidència amb el dorsal número 2, Jordi Viladoms. On tenim en Jordi? Enhorabona, gràcies per venir aquí a Santa Olga, gràcies per ensenyant-nos l'espectacle que has fet aquí i fins la propera. I en primer lloc, i sens dubte, Oriol Mena, amb el dorsal número 4. I la perdona, la Marta Arranz. Marta, perdona, perdona, un millor de perdona. Enhorabona, felicitats, gràcies per venir aquí a Santa Olàvia una vegada més.